Ripau, Lau i el príncep al costat. En el torrent de Canyamel, per dins les canyes i a prop del pont, viu un Ripau blau. Els nostres amics, simpàtic i carinyós, i tot el dia es preparen per quan arribi un príncep i passi el petó per rompre el cantell. Els seus amics es passaven el dia jugant, rient, i li deien que mai aconseguiria trobar un príncep blau. Un dia va arribar un altre. Oh, i oh! Assajava els petons. El Ripau li va dir que la mou havia de rompre d'un cantet i que esperava un príncep blau. I l'altre va dir: Ai, Ripau, per a mi ja tenés el blau, no trobaràs mai un príncep blau. Un altre dia passava per allà la senyora gallina. I va passar el mateix. Ai, Ripau, per a mi ja tenés el blau, no trobaràs mai un príncep blau. També hi va passar un ànec. I li va dir: Ai, Ripau, per a mi ja tenés el blau, no trobaràs mai un príncep blau. I al cap d'un temps va arribar una princesa. Aquesta li volia fer un petó. I el Ripau li va dir que no vol dir no. Ai, Ripau, per a mi ja tenés el blau, no trobaràs mai un príncep blau. El Ripau no perdia l'esperança. I un cap vespre va arribar un príncep blau. Trist, manipulat per la seva mare i fart de princeses. S'entengueren a la perfecció, rigueren, contaren anècdotes. I el príncep va agafar el Ripau a la mà i va fer un petó. En aquell moment el príncep es va convertir en Ripau. Decidien compartir la vida en aquest torre.